Hola, molt bona tarda. Terrassa repensarà el seu model de ciutat a través d'un fòrum obert a tota la ciutadania. Així s'ha decidit aquest matí en una junta de portaveus extraordinària. Els hi detallem en un moment, abans altres titulars d'avui dilluns 4 de març. Aquest dissabte, Terrassa Centre ha organitzat la Fira Forestocs i els comerciants n'estan molt satisfets. Hi han participat 30 parades a la plaça Vella i 18 més davant les botigues, superant les de l'any passat. L'AMPA de Can Molló ha programat una vaga de 3 dies contra el tancament de l'escola. A la mobilització s'hi ha sumat l'AMPA del Roser Capdevila. Avui s'han manifestat davant la seu local de Convergència. L'equip femení de waterpolo del Club Natació s'ha proclamat subcampió de la Copa de la Reina. A la seva primera participació s'han convertit en la revelació del torneig, tot i perdre la final contra el Sabadell. Aquest matí els portaveus de tots els grups municipals de Terrassa s'han reunit per iniciar un procés que vol convidar a tota la ciutat a repensar i redefinir el seu model futur. Un procés que vol anar més enllà de l'actual pacte anticrisi i que busca la participació de tots els agents socials, polítics, econòmics i culturals. Una junta de portaveus extraordinària ha servit per posar les bases d'un pacte que ha de repensar el model de ciutat actual, però sobretot dels propers anys. L'objectiu és promoure una reflexió profunda per donar resposta a les necessitats de Terrassa, redefinir les prioritats i treballar les seves potencialitats. Aquest fòrum de ciutat, com s'anomena inicialment, vol partir de zero per convertir-se en un instrument renovador pel que fa als continguts i a les estratègies. Totes les forces coincideixen que ha de comptar necessàriament amb la participació ciutadana, amb tots els agents i mitjançant tots els canals. No parlem d'un pacte anticrisi, parlem d'un pacte de ciutat que va molt més enllà, que es replanteja moltes coses i que en el propi treballar i en el propi devenir dels diferents comissions i formes i taules que s'aniran implementant, veurem realment cap a on evoluciona i es visualitzarà més això que deia, que no és un pacte de crisi, és un pacte genèric de ciutat que va a tots els àmbits de la ciutadania. Una de les conclusions d'aquesta trobada és com ens atén aquesta reflexió oberta, innovadora, crítica, de canvi, i per tant d'anar a treballar amb aquesta Terrassa més real i que pugui construir doncs, un gran pacte. O sigui, aquí i en el fons és el que obrim és un fòrum de ciutat, un fòrum de ciutadania. Asseure'ns i començar a plantejar doncs, aquesta ciutat de futur, nosaltres hi volem ser, ens sembla un projecte doncs, que és força interessant, l'hem d'anar treballant doncs, d'una manera ràpida, hem pactat doncs, de fer-ho d'una manera sense anar-ho dilatant en el temps, sinó de fer-ho d'una manera ràpida doncs, en els propers dies, les properes setmanes, i anar-ho doncs, tirant endavant doncs, de forma consensuada. Per tant, nosaltres aquí doncs, hi serem amb tota la nostra implicació i les ganes de treballar. Anar més enllà, fer una reflexió més profunda, fins i tot intentant oblidar les sigles, evidentment cadascú defensant doncs, les seves posicions, però per possibilitar que sigui més viu i més intens, més directe, més participatiu i en definitiva per buscar aquesta una sinergia que en aquests moments no hi és amb la societat civil i amb la ciutadania. Els portaveus municipals es mostren d'acord en agilitzar al màxim el procés per prendre les decisions necessàries de forma immediata. Aquest dissabte sí s'ha pogut fer la fira Forestocs, anul·lada la setmana passada per la pluja. La plaça Vella s'ha omplert de parades amb descomptes de fins al 70%. El sol ha estat el gran amulet de la fira Forestocs que ha organitzat l'Associació de Comerciants Terrassa Centre aquest dissabte. Aquesta ha estat la segona edició d'hivern, on hi han participat 30 parades situades a la plaça Vella i 18 més davant de les mateixes botigues, superant el nombre de participants de l'any passat. És una oportunitat
de gaudir d'una oportunitat, tant a preu com de coneixement doncs, del comerç que hi ha al centre, en quant doncs, que situar-lo tot a la plaça Vella, oferint preus doncs, assequibles i oportunitats de conèixer quines botigues hi ha al darrere, quins productes hi ha, podem trobar a l'entorn, i la veritat és que és un element força dinamitzador i que realment en aquest cas Terrassa Centre doncs, l'ha encertat. No? Aquí a les 8 del matí han vingut tots amb una il·lusió com feia poc que com feia temps que no es veia. Han muntat les parades i la veritat és que ara és un espectacle. Està a ple, fa sol, la gent ha cobrat les nòmines, preguntes als comerciants i la gent compra. La Fira Forestocs estava prevista per la setmana passada, però es va anul·lar divendres degut a les previsions de mal temps. Malgrat el cost que ha suposat el canvi, els comerciants n'estan molt satisfets. Ja està clar que la plaça Vella és el centre neuràlgic de la ciutat i estar a la plaça Vella sempre facilita, no?, que la gent et conegui, t'ubiqui, pregunta a molta gent, llavors els pots remetre a la botiga. Sí, sí, és molt, molt positiu que es facin aquestes coses. Des de molt d'hora al matí hi ha hagut molt ambient i com que fa un dia molt maco i així ha anat venent força. Sí, sí, com que els preus estan molt bé i està bé, està molt bé. Realment estan contents. Molt, molt. I primer de mes, fa bon dia, fa temps que no la gent no sortia, amb aquestes nevades, aquest fred, es nota molt. Al Forestocs d'aquest any s'han pogut trobar les últimes rebaixes de la temporada, amb descomptes que arribaven fins al 70%. L'AMPA de l'escola Can Montlló ha convocat 3 dies de vaga per protestar contra el tancament del centre. Una vaga a la qual també s'hi ha sumat l'escola Roser Capdevila, que en un principi hauria d'acollir la 80ena d'alumnes de Can Montlló. El seguiment de la convocatòria ha estat, en ambdós casos, superior al 80% i ha deixat les aules gairebé buides. Un centenar de pares, mares i alumnes s'han dirigit aquest matí a la seu de CiU, a Terrassa, per exigir que no es tanqui el centre. Durant la manifestació, els nens han portat pancartes, megàfons i han pintat el carrer. Can Montlló lluita per la supervivència de l'escola, el Roser Capdevila perquè no es trastoqui el seu model educatiu. Bueno, aquestes possibilitats passen perquè es fa una reflexió de la demanda del barri, no? És una zona que ara mateix té... Sí que és veritat que la davallada demogràfica ha baixat a la Terrassa, però el barri en concret ha pujat, amb la qual realment el barri té una necessitat d'escola. I la possibilitat és que des de l'Ajuntament ens recolzi, que busquem equipaments, que busquem autofinanciació, que és una cosa molt complicada avui dia, amb la qual les possibilitats doncs, no són molt, molt grans, però pensem que si es busquen els equipaments adequats i fem un esforç entre tots, es podria mantenir mentre aquesta crisi passi una miqueta, no? Ho seguirem, ho intentarem i demanem l'ajuda de tots els partits polítics. Vull dir, nosaltres el que no volem és que el nostre projecte educatiu es vegi afectat. L'any que ve augmentaran, passarem de 13 o 18 aules i a més la nostra escola encara està creixent al Roser Capdevila i rere any es verà incrementat. I això què passa? Que aniria en detriment del nostre projecte escolar, no només el nostre, sinó el de l'escola Can Montlló. Les accions reivindicatives per evitar el tancament de l'escola ja van començar ahir diumenge. Els pares i mares de Can Montlló, amb el recolzament d'altres escoles de la ciutat, van omplir el Parc de Vall Paradís de color groc en defensa de l'educació pública. El dia d'abans, dissabte, l'AMPA es va poder reunir amb el líder del PSC, Pere Navarro, que també és contrari al tancament de l'escola. Els pares i mares de Can Montlló han demostrat que no es quedaran de braços plegats davant l'anunci del tancament de l'escola per part de la Conselleria d'Educació. Aquest diumenge han omplert el Parc de Vallparadís de les samarretes grogues en defensa de l'educació pública amb el suport de la resta de centres de la ciutat, que han organitzat diversos tallers pels nens. L'AMPA de l'escola Can Montlló reclama que es rectifiqui en el tancament de l'escola i que es situï en el lloc que li pertoca, al barri de les Arenes, on només hi ha un altre centre que ja té línies extres. És un projecte innovador, pioner, que és molt important, que és un referent, i pensem que això s'ha de tenir en compte. No pot ser que perquè és una escola que acaba de néixer fa 3 anys ens tanquin només per això. Vale, llavors, i a més és que estem convençuts de que hem estat penalitzats de moltes formes, no? Per una banda amb l'edifici, bueno, dir sense edifici, o per una altra banda allunyats del lloc que ens pertoca. El primer secretari del PSC, Pere Navarro, ha volgut mostrar el seu suport a les famílies en una reunió dissabte al matí. És un tancament no purament econòmic, no purament d'estalvi, sinó que és un tancament ideològic.
és un tancament d'un govern que no aposta per l'escola pública, d'un govern que mentre està pagant subvencions a escoles d'èlit està retallant aules de l'escola pública. Can Montlló té actualment dues línies de P5, una P4 i una altra P3, que es preveu que es traslladin a l'escola Roser Capdevila. Els pares continuen defensant que la seva primera opció és el seu centre, perquè el Roser Capdevila tindria tres línies extres i només en pot acollir dues. A la resta d'escoles, que també poden rebre alguns alumnes, es produiria una massificació de les aules. Segona batuda de Port Senglars a Terrassa s'ha fet aquest dissabte a la zona nord-oest de la ciutat. Caçadors amb llicència de la Generalitat han abatut 8 senglars. L'objectiu d'aquestes batudes és reduir l'excés de població d'aquest animal. Aquest dissabte s'han caçat 8 senglars en la segona batuda que s'ha dut a terme a Can Guitart de la Muntanya, a la zona nord-oest de Terrassa. Els caçadors de la Societat de Matadepera, amb llicència de la Generalitat, s'han reunit a 8:15 del matí a la Masia Igara amb el cos d'agents rurals, el CEPRONA i el Servei de Medi Ambient de l'Ajuntament, que han distribuït les àrees i els recorreguts. Agents de la Policia Municipal i els Mossos d'Esquadra s'han encarregat de garantir la seguretat del tram afectat de la carretera de Rellinars. L'objectiu de la batuda és reduir la població de porc senglar, ja que aquesta espècie ha provocat queixes per diverses raons. Una és els danys als cultius, una altra són els incidents d'accidents de trànsit, que els Mossos també vam tenir una reunió perquè hi havia forces incidents i poden ocasionar danys importants amb un vehicle en marxa. I després també a nivell d'excursionistes que també s'han trobat problemes amb senglars, no? En surts. La Generalitat ha autoritzat batudes puntuals per reduir la població d'aquesta espècie fins al mes d'abril. En funció dels incidents que es registrin, des de l'Ajuntament asseguren que se'n podria tornar a fer una altra en una zona diferent. Amb la de dissabte ja s'han caçat 13 exemplars de porc senglar. Fins al 8 de març es pot visitar a la Biblioteca del Districte 6 de Terrassa l'exposició Les dones del PSUC, en homenatge a la lluita de les dones per les llibertats, la democràcia i l'assoliment de la igualtat de drets. La inauguració de la mostra s'ha fet aquest divendres amb el testimoni de diferents dones militants del PSUC a Terrassa en diferents èpoques. Les dones del PSUC fa un recorregut per la història de les militants del partit durant la Guerra Civil i la postguerra, període en què es van organitzar com a dones resistents i algunes d'elles van ser víctimes de la repressió franquista. L'exposició s'emmarca en les activitats del dia 8 de març, Dia Internacional de les Dones. Esquerra Unida i Alternativa té nou local a Terrassa. Està situat al carrer de Santa Llúcia, al barri de Can Anglada, i ha estat batejat com a Espai Roig de Terrassa. Aquest dissabte s'ha fet la inauguració a la que han assistit diversos militants de la formació política, entre ells Ivan Martos, coordinador local d'Esquerra Unida i Alternativa. També hi han estat presents representants d'altres partits polítics, de sindicats i de moviments socials. El local havia estat l'antiga casa del comunista Antonio Núñez, la qual s'ha adequat com a punt de trobada, debat i lluita al servei de la ciutadania terrassenca, segons la presentació d'Esquerra Unida i Alternativa. Nos pidió que lleguemos de IRP hasta donde haga falta. Y que tenemos la fuerza que tenemos. ¿Y qué no podemos hacer? Armas políticas ni de la sanidad. Era el primer cop que hi participaven i això ja les omplia d'alegria, però el fet d'arribar a la final i quedar subcampiones les ha satisfet més encara. L'equip femení de natació ha quedat segon en la Copa de la Reina de Waterpolo, una competició que s'ha emportat, com ja era de preveure, al Club Natació Sabadell. L'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa s'ha proclamat brillantment subcampió de la Copa de la Reina, sent la gran revelació del torneig en la seva primera participació i fent història en els més de 80 anys d'història del club agarenc. Les jugadores de Xavi Pérez ho sabien i les seves cares somrients denotaven l'alegria i la satisfacció del treball ben fet. Havien picat pedra i tenien la seva recompensa. Després de derrotar divendres al Madrid Moscardó, les noies de Xavi Pérez van exhibir dissabte el seu millor joc en les semifinals contra el Mediterrani. Un gran partit en defensa de tot l'equip i amb una Gemma Gutés, autora de 6 dianes, imparable en atac i amb gols de bellíssima factura. Al final, victòria per 14-8, que permetia al natació disputar una final amb la que ningú hi comptava.
En la final, però, res a fer. L'intractable Club Natació Sabadell, que s'està passejant en totes les competicions que disputa, no ha donat opció i ha guanyat per un clar 2-24. Les de Nani Guiu sumen el seu desè títol al sisè consecutiu. Abans, però, Gutés i Raquel Oses, amb dues grans dianes, passaran a la història per ser les golejadores del seu equip en aquesta primera final. Sí, jo molt orgullós per arribar aquí, no ens ho esperàvem. Quan vam començar aquesta competició només volíem disputar un partit, no aspiràvem a més i mica en mica ens hem anat creixent. Ahir vam fer, jo crec, un dels millors partits que aquest equip ha fet mai i avui era un resultat que ja sabíem que es donaria i només volíem gaudir del que significava jugar per primera vegada a la història una final de Copa de la Reina i així ho hem fet. A la Copa el Natació s'ha guanyat el respecte a la Lliga. Toca gaudir-ho durant la setmana abans de visitar el Navarra el proper dissabte. I a la divisió d'honor masculina de waterpolo, victòria del Club Natació Terrassa a la piscina del Sant Andreu per un contundent 6-15. Els homes de Dani Nart es van refer dissabte de la derrota en l'anterior jornada contra el Mediterrani a l'àrea olímpica. A la piscina Pere Serrat, de Barcelona, els agarencs van deixar sentenciat el partit al descans, amb un clar 2-11. A la represa, la natació va treure el peu de l'accelerador i es va veure un partit amb moltes més alternatives a les porteries, però en cap moment la victòria terrassenca va perillar. Jordi Pérez, autor de 4 dianes, va ser el màxim realitzador del partit, seguit de Sergi Mora i Abraham Alcaide, que en van fer 3. En natació, que es manté en tercera posició, rep el proper dissabte el cuer de la classificació, el Montjuïc. I en futbol, victòria del Terrassa contra el Rubí, un resultat que ajuda els agarencs a apropar-se a la zona d'ascens. Els de Miqui Carrillo ja són a 7 punts del play-off gràcies a un gol de Marc Vilas-Llosana. El Terrassa torna a somiar amb l'ascens. La victòria per la mínima al camp del Rubí en el derbi Vallèsà i l'empat del Manlleu contra el Castelldefels deixa els de Miqui Carrillo a 7 punts del play-off. Els d'Alberto Fernández han sortit amb molta força i ja en el minut 4 han pogut marcar. La rematada de Roger des de fora de l'àrea ha anat al travesser i en el rebuig posterior Miguel Ángel ha hagut d'intervenir a ajut de Baby. Jordi Roca ha respost ràpidament però ha rematat molt desviat. Tot i aquesta primera aproximació del Terrassa ha estat el Rubí qui més perill ha portat en atac. Els ballarans, però, tenien el punt de mira molt desviat. Els agarencs han tret petroli de la seva segona arribada. Paret entre Carles Montoro i Jordi Roca, el davanter arriba fins a la línia de fons i fa la passada de la mort a Marc Vilas-Llosana, que en el minut 25 aconseguia el seu primer gol aquesta temporada. En el segon temps, el Rubí ho ha continuat intentant, però sense fortuna. El Terrassa també ha pogut sentenciar en una nova connexió entre Montoro i Vilas-Llosana, però el cop de cap d'aquest últim s'ha estavellat al travesser. El golejador local Javi Sánchez ha tingut la millor oportunitat per empatar, però incomprensiblement no ha marcat a porteria buida. A partir de llavors, partit obert, però que finalment s'ha acabat emportant un Terrassa que manté viva l'esperança de l'ascens. Aquest equip jugarà fins al final al màxim. És el que hi ha al vestidor, hi ha un ambient gran, la gent encara creu en tot, en guanyar partits, i bueno, sí que va ser un cop dur perquè no esperàvem, bueno, ni penso que mereixíem perdre el dia del Manlleu, però ens hem aixecat amb una victòria, és molt important, i el diumenge a casa hem de tornar a guanyar, i sumar punts, a veure si podem apropar-se i fer el que puguem. Aquesta victòria no servirà de res si no guanya el proper partit, diumenge a l'Olímpic contra el Castelldefels. I en hoquei, victòria fàcil de l'Atlètic contra el Pozuelo. Els de Roger Pallarols continuen quarts amb un partit encara pendent. La Gara també ha guanyat el tennis. Qui no ha pogut aconseguir els 3 punts ha estat el Club Deportiu Terrassa, que ha caigut davant el Club de Campo per 0-6. L'Atlètic ha complert amb el guió i no ha tingut problemes per desfer-se del Pozuelo a Can Sales en partit corresponent a la 16a jornada de la divisió d'honor masculina d'hoquei. L'equip de Roger Pallarol s'ha imposat aquest diumenge per 6-0 i continua en quarta posició amb un partit encara per disputar. Els groquinegres han encarrilat la victòria en el primer temps. Als 10 minuts, Frank Di Mercurio roba una bola a l'eix de la defensa madrilenya i assisteix per Iñaki Freixa, que fa un gran gol de vaselina. El marcador ja no s'ha tornat a moure fins als darrers minuts de la primera meitat. Ignasi Guerrero, de tir creuat, ha fet el segon per al seu equip i amb el temps pràcticament complert, Albert Beltrán n'ha aconseguit el 3-0. Santi Morera, Di Mercurio i de nou Freix han estat els autors dels altres 3 gols en el segon temps. Un triomf per aixecar la moral dels groc i negres abans de rebre el proper diumenge al Club de Campo.
Precisament els de Xavi Arnau no han fallat en la seva visita a les Pedritxes. Tot i les baixes que tenia, els madrilenys han derrotat el Club Deportiu Terrassa per un clar 0-6. Els agarencs, que continuen últims, han aguantat bé el primer temps, al qual s'ha arribat amb 0-2. En la segona meitat, però, el Club de Campo ha acabat sentenciant amb gols d'Àlex Dávila, Álvaro Tarazona, Fabián Bañé, de penal córner, i Diego Arana. A l'últim moment ens hem descentrat una mica, als últims minuts. Han sobrat un parell o tres de gols per, una mica, no? Per estar una mica més intensos, però bueno, jo crec que està fent un molt bon any el Club de Campo. Nosaltres no és la nostra guerra, nosaltres ara ens hem de centrar molt en el proper partit, que és el Pozuelo, i ja està, mirant endavant. Si volem salvar la categoria, hem de guanyar el Pozuelo a casa, anar a Canàries i fer un bon partit i també treure un resultat positiu, i no ens queda un altre, vull dir que és una final. L'altre equip terrassenc, l'Egara, ha guanyat per la mínima el tennis al Pla de Bonaire. Els ratllats, que segueixen tercers, rebran diumenge l'Atlético San Sebastián. I acabem els esports també amb un apunt d'hoquei herba, perquè la selecció espanyola femenina s'ha classificat per a la tercera fase de la World League. El combinat d'Adrian Locke va superar ahir per 5-3 Bielorússia i acaba la competició en segon lloc, per darrere d'Itàlia, que també passa a la següent ronda. L'escriptor Màrius Serra ha presentat aquest dissabte a la llibreria Bacus la seva novel·la Plans de futur. El Premi Sant Jordi 2012 ha assignat exemplars del seu llibre, una novel·la sobre l'esperança en què recrea lliurement el peculiar entorn familiar del matemàtic figuerenc Ferran Sunyer, tetraplègic i autodidacta. Ferran Sunyer va assolir projecció internacional malgrat les seves limitacions físiques i els entrebancs de la Universitat Franquista. La presència de Màrius Serra a Terrassa s'emmarca en la gira que l'escriptor català està portant a terme aquests dies a diverses localitats per tal de presentar aquest llibre, Plans de futur. Vitralls, però no fets sobre vidre, sinó sobre tela. És la proposta que ens fa la pintora Maria Teresa Latre amb els seus olis a la Casa Soler i Palet. Una mostra que s'inclou dins el cicle Art Terrassa i que vol difondre l'obra d'artistes locals. A la Casa Soler i Palet es poden veure des de dissabte vitralls sense ni un vidre, sinó sobre tela. Són les pintures a l'oli de Maria Teresa Latre, una artista terrassenca que presenta la seva segona exposició en solitari, però amb una llarga trajectòria en mostres col·lectives, al Social, al Coro Vell i als Amics de les Arts. Els seus quadres simulen vitralls amb edificis d'època, marines, natures mortes i detalls modernistes, dibuixats amb un traç definit i una pinzellada rugosa. Des que vas començar fins ara sempre he anat investigant i indagant coses. I llavors, doncs, diguéssim, he canviat textures, he canviat colors. Jo, diguéssim, els que estem aquí davant, jo els titulo vitralls. Per què? Doncs perquè, diguéssim, estan els vitralls en vidre, aquells emplomats, aquells d'allò, però en pintures no les he vistes mai. I jo vaig pensar, mira, doncs jo posaré vitralls. L'exposició s'inclou en el cicle Art Terrassa, que dona suport i difusió a artistes locals. Aquesta col·lecció, a més, té moltes referències a l'arquitectura de la ciutat. Veiem la Masia Freixa, veiem l'antiga Escola Torrella, de Coll i Bacardí, que comentàvem, i aquesta sensibilitat, a més, emmarcat amb el vitrall. El vitrall també és molt terrassenc, pel modernisme podem veure vitralls a molts edificis catalogats de la nostra ciutat, no? I aquest vitrall que ens caracteritza des del modernisme, doncs a la Teresa ens l'omple, no? Ens fan anar més enllà del vitrall i en aquest cas podem observar, és veritat, moltes obres que ens mostren el propi patrimoni, no? L'exposició Vitralls es pot veure a la Casa Soler i Palet fins al 25 de març. L'entrada és lliure de dilluns a divendres de 9:15 a 2:00 PM i de 5:15 a 9:15 del vespre, i els dissabtes d'11:00 a 2:00 i de 6:00 a 9:00. El Centro Aragonés de Terrassa ha viscut aquest dissabte una nova edició del seu tradicional Festival de Jotas. La seu de l'entitat cultural, situada al carrer Doctor Pearson, ha estat l'escenari del Festival de Jotas, una activitat que s'emmarca en els actes commemoratius del 90è aniversari del Centro Aragonés de Terrassa. En el transcurs de l'acte s'han pogut escoltar diverses jotes interpretades tant per cantants adults com per infants. Doncs amb aquest apunt ens acomiadem avui. Tenen més notícies al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal.
Gràcies per la seva atenció i fins demà. Que passin una bona tarda.